quart i un minut de 6, seguim a Tarda Oberta i en aquests moments amb el senyor Carles Mundó, conseller de Justícia del Govern. Què tal? Bona tarda, benvingut. Molt bé, bona tarda, content d'estar aquí. Parlarem de moltes coses, conseller, especialment de l'actualitat, que canvia un ritme trepidant, però per començar ens hem posat nostàlgics. Hem recuperat una fotografia i és aquesta, conseller. Ens podria explicar qui són els personatges que apareixen en aquesta foto? Doncs són els meus germans, som els 3 germans, en Jordi, en Miquel i jo, per ordre d'edat. Jo sóc el petit de 3. El Rosset, Sí. I aquesta foto, doncs, jo devia tenir aquí 2 anys aproximadament. On és aquesta foto? És feta davant de casa. Davant de casa, els meus pares han treballat de pagès tota la vida, això, Sí? per tant és una masia i a davant de casa, ara és una mica diferent, però hi havia aquest punt, un pal de telèfons, crec que era, i estem asseguts aquí en fila índia. Totes les famílies tenen aquesta foto o semblant, O semblant. És possible. Potser no davant d'una granja, perquè la seva infància és a la masia dels pares, a Gurb, munyir les vaques, tenir cura de l'estable, fer deures i treure bones notes. Això imprimeix caràcter o ara es fa el cafè amb llet de soja? Jo crec que segur que imprimeix caràcter, perquè viure pagès al final el que fa és que la família, tothom s'implica en la feina de la casa i per tant des de ben petit tens responsabilitats per ajudar a casa i per tant segur que el valor de l'esforç el reconeixes molt de seguida i al final acabes trobant com a normal que les coses s'aconsegueixen perquè tothom hi posa de la seva part i és una cosa natural, per tant segur que imprimeix caràcter i en positiu, diria. Acabar sent conseller de Justícia venint de pagès queda com una mica estrany, no? Home, pel camí hi ha hagut potser algun parèntesi, no? Hi ha d'haver-hi un parèntesi. I parlarem d'aquest camí, d'aquest parèntesi, però vostè de petit ja volia ser advocat? És a dir, imagino que en aquesta fotografia no, perquè encara era massa petit, però en quin moment de la seva vida ho decideix i per què? Doncs jo no volia ser advocat i de fet ho vaig decidir. Ara farem una mica d'arqueologia per alguns que ens puguin estar veient quan hi havia el BUP i el COU. Jo fins a tercer de BUP, que és el que ara seria primer de batxillerat, volia estudiar arquitectura i de fet vaig estudiar o feia en el que llavors era ciències amb la idea de després poder continuar els estudis d'arquitectura i per una raó que tampoc està molt definida ni sabia explicar, vaig decidir que el que voldria fer és d'advocat, no estudiar dret, permet moltes possibilitats. D'entre les possibilitats, una d'elles és fer d'advocat, sí que tenia clar que era el que volia fer i he acabat fent durant molts anys. I per això vaig orientar-ho cap aquí, però no era una vocació de tota la vida. Ja, no sé si seria aquest el moment en què ho va decidir, Aquí el veiem amb un altre look, no? Quants anys tenia aquí, conseller? Aquí ja no només ho havia decidit, sinó que ja estava llicenciat, perquè aquesta fotografia que veieu ara és feta pocs dies abans que caiguessin les Torres Bessones a Nova York, per tant era l'any 2001, i aquesta és feta el 2002 o 2003 davant del mur de Berlín. Vostè va anar fins a Barcelona per estudiar i per pagar-se l'allotjament va tenir que treballar diferents coses. Se'n recorda de què va treballar? Segurament sí, de fet treballava bàsicament d'una cosa, treballava a l'estiu d'una manera molt intensa, moltes hores, en una empresa de la comarca d'Osona i fent tasques d'administració i comptabilitat, i dedicava moltes hores per poder tenir prous diners per pagar el curs, amb l'ajuda dels pares també, i això és el que vaig fer cada estiu mentre anava a la universitat. Vostè té temps per tot, conseller, perquè... Ja m'agradaria. Per portar el compte de Twitter, com a mínim, sí, perquè estem molt pendents del que vostè escriu, i a més allà es defineix com a advocat i conseller de Justícia, justament en aquest ordre ho fa. És a dir, vostè no és un polític que s'ha tret la carrera de dret, o sigui, sinó un advocat que ha exercit com a tal i que fa de polític. Això és temporal? Sí, d'advocat en soc i en continuaré sent. De conseller de Justícia és temporal i és un parèntesi a la vida. I jo, ho explicàvem abans, vaig estudiar dret. De seguida, només d'acabar la universitat, vaig començar a treballar d'advocat i és el que he fet durant molts anys, en parèntesis puntuals, com el d'ara,
però quan jo deixi de fer de conseller de Justícia continuaré sent advocat i crec que és la manera desitjable de plantejar-ho. És ben legítima qualsevol opció, però a mi m'és còmode fer un parèntesi a la meva vida professional per dedicar-me puntualment a la política, sabent que s'acabi demà o s'acabi d'aquí 3 mesos o s'acabi d'aquí un any, jo no faré res per continuar en política. Tornaré a treballar de la meva feina, molt content del temps que hagi pogut servir, en aquest cas el govern de Catalunya i els ciutadans amb la feina que haguem pogut fer i continuar treballant d'advocat, que és el que m'agrada. Als 23 anys, perdona, als 23 anys... Jo no sabia que això era un interrogatori en tota regla, En tota regla. Als 23 anys vostè va entrar a l'Ajuntament de Gurb. Sí, a l'Ajuntament de Gurb, que qui no ho sàpiga és a la comarca d'Osona, un ajuntament de 2.500 habitants i, per tant, és una dedicació a hores intempestives, perquè, evidentment, això no és substitutiu de cap feina i, per tant, i ho saben, segur que ara ens estan veient molta gent que dedica temps a la política local i que sap que fer de regidor en un municipi de 2.500 habitants és a partir de les 9 del vespre o... Que és a l'hora que s'hi posava vostè. No? A l'hora que podia, sí, o durant el dia per telèfon, amb correu electrònic, i és també un gran aprenentatge, també és una gran experiència la política local, que evidentment no és res professional, sinó que és també un compromís amb el teu poble, de dedicar-hi un temps de la teva vida per poder ajudar que les coses funcionin bé. Quin record en té d'aquella època? Doncs un record molt agradable, perquè amb els anys que hi vaig poder estar vam aconseguir fer unes quantes coses que encara ara es poden veure, i no us cansaré ara fent el llistint telefònic, però sobretot això, l'haver pogut o tenir la consciència que durant un temps has pogut ajudar a fer possible que algunes coses de l'entorn més immediat vagin bé i a conèixer moltíssima gent. Evidentment, estar en un ajuntament et permet, al cap d'uns anys, haver conegut molt bé el poble i, per tant, molt bé la seva gent. Suposo que en la situació, el moment que estem vivint ara, haver conegut l'entorn del que seria un consistori municipal ajuda a entendre moltes coses, no? Jo crec que ajuda a entendre moltes coses i ajuda a no desconnectar de la realitat i de les coses, això que es diu, de les coses que preocupen a la gent. Doncs, evidentment, al final, la majoria de la gent el que li preocupa és les seves vivències del dia a dia, el futur dels seus fills, la salut, etc. I, per tant, és, jo crec, una gran escola per no perdre la perspectiva del que la gent pensa i de què és el que fa que la gent estigui més predisposada a fer unes coses o unes altres. És a dir, des dels ajuntaments és des d'on es pot fer més política, conseller, i li pregunto sobretot perquè aquests dies hem vist desfilar molts alcaldes, gairebé 800 alcaldes, que també han de respondre davant la justícia i, de fet, s'ha dit que s'ha volgut tocar el cor directament del cor més proper de la política, no? Jo no sé si és on es pot fer més política, probablement no, però és on segur es pot política entesa com a plantejaments ideològics, molta càrrega política, probablement no és el lloc més idoni i menys en municipis petits. El que es fa en els ajuntaments és bàsicament solucionar problemes i donar respostes a necessitats concretes que tenen els ciutadans. Els ajuntaments estan al capdavant sobretot en aquests anys de crisi econòmica que hem viscut, estan al capdavant de les necessitats més immediates de la gent, d'aquelles famílies que els han tallat la llum, d'aquelles famílies que no poden pagar els llibres de text o que no poden atendre el cost del menjador escolar. Això, amb silenci i amb discreció, amb molta discreció, moltes vegades s'ajuda a les famílies. Per tant, és una primera línia que, sense cap mena de dubte, fa un servei impagable. Per què es fixen d'una manera tan injusta ara, en aquest moment polític que vivim, amb els alcaldes? Doncs perquè segur que tots els alcaldes, siguin del color que siguin, la gent els veu, la gent els té molt accessibles i saben que hi poden confiar. I intentar torpedinar, intentar tallar aquesta relació amb els ciutadans, amb unes persones que, quan l'alcalde d'un poble diu estic d'acord en anar en aquesta direcció, molta gent confia en allò que diu l'alcalde i, per tant, intentar posar dubtes en la confiança sobre els alcaldes és una de les moltes maneres que, malauradament, aquestes setmanes hem vist en què el govern espanyol està disposat a fer qualsevol cosa per impedir el referèndum. I qualsevol cosa vol dir saltar-se les lleis, que és el que està fent ara, per exemple, la Fiscalia, quan ordena investigacions sense poder-ho fer, perquè quan una qüestió ja està sota el paraigües d'un jutge, la Fiscalia s'ha d'abstenir de continuar fent investigacions, perquè no pot ser la Fiscalia el que denunciï i el que investigui alhora, perquè això és un absurd. O està intentant això, perseguir els alcaldes amenaçant-los de detenir-los, o està
tancant pàgines web. Això ho havíem vist a la Xina, ho havíem vist a Turquia, ho havíem vist a Rússia, però no ho havíem vist en cap estat de la Unió Europea. Estem veient com dediquen esforços ingents de policies perseguint paperetes. És gros dir-ho així, però ni en els anys més cruels del terrorisme havíem vist a Catalunya una mobilització tan important de policia. Jo crec que això ens hauria de fer reflexionar, més en un moment en què és evident a Catalunya, a l'estat espanyol i en el context europeu que la prioritat de la policia no és perseguir urnes ni perseguir paperetes, és l'amenaça jihadista amb una situació d'alarma 4/5 i, per tant, els esforços haurien d'estar encaminats al que és prioritari, no a reprimir un dret democràtic dels ciutadans que és poder votar. Tan malalta està la democràcia espanyola, segons el seu entendre? Jo crec que sí. Aquestes setmanes hem vist amb preocupació que la democràcia espanyola ha estat posada en qüestió. L'estat espanyol, per poder impedir el referèndum, ha estat disposada a carregar-se la democràcia. Hem vist com la separació de poders ha quedat suspesa. El govern dicta una ordre, la Fiscalia l'obeeix, els jutges l'executen i el cas més clamorós és el Tribunal Constitucional. Per tant, jo crec que hem vist la pitjor cara de l'estat espanyol aquestes setmanes en què no ha tingut cap mania en qüestionar les regles elementals de la democràcia per intentar impedir una cosa, en definitiva, que és essencial en la democràcia, que és votar, veure com es volen perseguir alcaldes, veure com es tanquen pàgines web, pràcticament 200 pàgines web, que el que diuen és que la gent pugui votar. No són webs que es dediquin a difondre elements delictius, perquè una altra cosa que cal recordar és que votar no és delicte, fer un referèndum no és delicte, i no és que ho digui jo perquè crec que els ciutadans hi tenen dret, és que el propi Codi Penal espanyol, l'any 2005, va eliminar com a delicte el fet de convocar un referèndum i, per tant, ja no cal interpretar-ho. Si ho eliminen del Codi Penal, és clar, sense necessitat de que algú ho hagi de raonar, que allò no és delicte, està fora, i per tant el que han fet és construir com una mena de pantalles jurídiques per intentar imputar delictes per una cosa que no és delicte, que és convocar un referèndum. Tornem a la xarxa, sabem que vostè és un gran aficionat, de fet hem seleccionat, ens hem pres la llibertat de seleccionar les dues primeres piulades que vostè ha fet, conseller, aquest matí. Recorda quina ha estat la primera? Crec que una era en relació al comiat que en algun poble d'Andalusia es feia els guàrdies civils que venien a Catalunya al crit de "da por ellos". És una referència a aquestes imatges que veurem ara mateix. Jo crec que és gravíssim això. Aquests dies sentim moltes coses que ens agradaran més o que ens agradaran menys i probablement, per desgràcia, ens estem acostumant a sentir coses que amb normalitat no s'haurien de sentir. A mi, la veritat és que m'ha afectat sentir això. Veure com algú creu que són uns herois aquells que els envien a Catalunya per reprimir a persones que el que volen és poder votar i poder expressar, sigui votant que sí o sigui votant que no, quin futur volen pel seu país. Els acomiaden com si anessin a combatre en una guerra de criminals. Això passava ahir a Huelva. Vostè, que va ser un dels impulsors de l'associació Drets, que precisament el que volia erradicar la catalanofòbia, ho ha de veure encara amb més resignació. A mi em fereix, ho haig de reconèixer, i insisteixo, hi ha coses que te les tires més a l'esquena, però a mi em fereix que hi hagi ciutadans de l'estat espanyol que trobin una heroïcitat, que hi hagi la policia que es dedicarà a reprimir que els ciutadans puguin votar. Jo no sé si això és una estratègia de seducció perquè els independentistes catalans arribem a la conclusió que estarem més còmodes a Espanya. Això jo crec que és exactament el contrari. Quin incentiu tenim els ciutadans de Catalunya per creure que és una bona idea continuar formant part de l'estat espanyol si el missatge que rebem és "a por ellos OE", quan el que volen fer els ciutadans de Catalunya és anar a votar? Jo ho trobo gravíssim i ho trobo feridor, sincerament. No ha passat només a Huelva, ha passat a diferents poblacions espanyoles. A molts llocs ha passat, sí. Anem a veure la segona piulada, la que ha fet avui. La recorda, la segona piulada, per cert? N'he fet 3 o 4 en tot el dia. Sí, ara la recordo perquè l'estic veient. Doncs és aquesta, Caixa de Solidaritat contra la repressió i l'abús. Ajudem-los, ajudem-nos. Com pot ser que després de ser jutjats al Tribunal de Comptes, que no és un òrgan judicial, els estiguin posant aquestes multes milionàries a l'expresident Mas i als consellers? Perquè no és una decisió fonamentada en la legalitat, és una decisió política per perseguir, en aquest cas, el president Mas i els consellers que van intervenir directament en la celebració de la consulta del 9 de novembre,
per perseguir-los personalment i segurament per donar un senyal a les persones que ara estiguin tirant endavant el referèndum de l'1 d'octubre. És un escàndol democràtic i és un escàndol jurídic, també. Per què? Abans ho apuntaves, aquestes persones van ser jutjades i entre les conclusions d'aquella sentència és que se'ls va absoldre del delicte de malversació de fons. Per tant, si no van malversar fons, tampoc poden ser responsables d'unes despeses que puguin ser il·lícites com el Tribunal de Cuentas o de Cuentos, perquè això és un cuento, intenta imputar-los. I aquesta piulada el que vol és prendre consciència que estem en un context, i això ho deia el president Companys, la causa dels catalans només ens té a nosaltres mateixos. O nosaltres mateixos som capaços de superar les dificultats que tenim o mai no ens en acabarem de sortir. I, per tant, quan dic ajudem-nos, vull dir ajudem-nos els ciutadans de Catalunya. Té noms i cognoms les persones que han de satisfer aquest import, però crec que tots aquells ciutadans que estem disposats a fer un esforç per aconseguir la llibertat de Catalunya ens hem de sentir concernits i, per tant, estic segur que molts ciutadans, com jo mateix, farem el possible perquè aquestes persones que tenen noms i cognoms però que en definitiva ho han fet en l'interès de tots, no surtin personalment perjudicades. Conseller, entén que el govern de Rajoy està acabant amb la separació de poders? Ha acabat amb la separació de poders. De fet, parlem de la suspensió de l'autonomia, que també ho ha fet, però el que ha fet en el context de l'estat espanyol és la suspensió de la separació de poders. I ho veiem d'una manera clamorosa amb el Tribunal Constitucional. Un tribunal que està format fins i tot per un dels membres del Tribunal Constitucional és una persona que ha estat 17 anys diputat del Partit Popular. L'anterior president del Tribunal Constitucional havia tingut el carnet del Partit Popular. I és aquest tribunal, que dient-ni tribunal sembla que sigui imparcial, però és aquest tribunal polític, que és al final el que acaba decidint si les lleis que aprova un Parlament democràtic com el de Catalunya valen o no valen. O sigui, algú que respon a criteris polítics, que és el Tribunal Constitucional, decideix en nom de tota la sobirania del poble de Catalunya, que són els 135 diputats quan aproven les seves lleis, i això, evidentment, se'n pot dir de moltes maneres, però no una separació de poders. I quan veiem ara mateix la Fiscalia com està fent actes que són propis dels tribunals, això també és fer saltar la separació de poders pels aires, o quan veiem la Guàrdia Civil, que no té cap escrúpol a entrar en impremtes, en entrar en redaccions de diaris, en entrar en seus del govern per intentar requisar material que té a veure amb la celebració d'un referèndum que ja hem explicat abans que no és cap delicte. Tot això és fer saltar pels aires les regles elementals de la democràcia i, per tant, també de la separació de poders. Ens han dit, Badó, que el conseller és un seguidor, o sigui, un fan absolut de quina sèrie? L'Ala Oest. De l'Ala Oest. Jo em vaig reconciliar, ho he de dir, amb la classe política, amb la classe política després de veure... L'Ala Oest de la Casa Blanca. Sí, l'he devorat. Vostè també? Sí, fa ja uns quants anys, perquè és una sèrie que deu tenir 7 o 8 anys ben bé. Jo tinc molt poc temps per mirar la televisió, i de fet la miro molt poc, i a estones, perquè al final això no té horari, intento veure alguna sèrie que se m'allarguen molt perquè no puc mirar molts capítols seguits, i sí que és veritat que, suposo allò de la cabra tira al monte, he acabat mirant moltes sèries polítiques. Una d'elles és West Wing, de l'Oest de la Casa Blanca, o altres sèries com el Borgen, que és una sèrie danesa, o en fi, sèries d'aquest tipus. House of Cards, és que ara no em sortia ni semblarà que... I què aplicaria de l'Ala Oeste, vostè que és tan seguidor d'aquesta sèrie, a la política actual? Home, moltes coses. Jo crec que l'ensenyament principal que té és que al final les coses surten millor si es planifiquen bé. I, per tant, el que explica l'Ala Oeste és certament planificar les coses que es volen tirar endavant, executar-les de manera adequada i, per tant, aconseguir els resultats que s'esperen. Per tant, això vol dir saber llegir bé les oportunitats, saber llegir bé les amenaces. Una sèrie que té molts capítols, té moltes temporades, passen moltes coses. I que val la pena, I d'aquella frase, d'aquella sèrie, sempre m'he recordat d'una frase que em fa molt riure. Diu, hi ha dues coses que és millor no saber. Com es fan les salsitxes i com es fan les lleis, no? Perquè segurament a vegades hi ha coses una mica inconfessables. Conseller, m'han dit que vostè té un humor, malgrat el càrrec que ocupa, que és un càrrec que es mereix ser sèrio,
vostè té un sentit d'humor bastant anglès i que, a més, m'han dit que és bon imitador. És veritat, això, o no? Si t'ho han dit i et fies del que t'ho ha dit, potser és veritat. Perquè... No, ho faràs? Ho faràs o no ho faràs? No, jo no ho posaré en el compromís perquè... No et frustris, no ho provis. No em frustraré, no pateixis. Però no ho posaré en el compromís. Però em pot dir un personatge que imita? Sense que això generi una polèmica... No, potser no és tant personatges, sinó la gent de l'entorn, o, en fi, que diguem-ne de seguida identifiquen a qui m'estic referint, no? Molt bé, però és bon imitador. Si t'han dit que sí, és possible que sigui cert. És possible que sí, no? També, conseller, ens han dit que li agrada molt dur corbata, no sé si per algun motiu especial. No, seré sincer, no m'agrada molt dur corbata. No li agrada? No m'agrada molt la corbata, però em porto sempre. Però li agraden. Doncs miri, per acomiadar-lo... Perquè n'he portat per feina, quan treballo d'advocat, i en porto ara perquè en els llocs on vaig, habitualment la gent em porta i em sembla que és més senzill portar-ne que no portar-ne. Entre escollir portar-ne o no portar-ne, vostè em porta. En porto pràcticament sempre, sí. Doncs miri, per acomiadar-lo li volem fer un regal molt especial. A més, atesa que vostè, com diu, sempre es posa corbata, evidentment per la feina, aquesta jo crec que casa molt bé amb l'actualitat i tot el que està passant els últims dies. Me la podré posar per feina. Conseller, si la vol obrir vostè mateix... Potser a partir de... És una... Per feina no ho sé, potser a partir de la setmana que ve, però en qualsevol cas és el regal que li fem. L'obro amb molt respecte, eh? Sí, home, i tant. Mare meva. I la pot ensenyar, si vol. Home. És una corbata... Una corbata del Piolín. Simpàtica. Realment està d'actualitat, corro el risc si me la poso que algú me la vulgui tapar. Sí, és veritat, perquè avui han tornat a posar lones, es veu. Que jo diria que el Coyote i el Pato Lucas estan una mica discriminats també, eh? Absolutament. Perquè només ens fixem aquí amb el Piolín i el Coyote i altres personatges. L'han convertit en un heroi. Exacte. Conseller, moltíssimes gràcies i tota la sort del món. Bona tarda. Moltes gràcies, bona tarda. Gràcies, bona tarda.